Bé, el primer que s'ha de dir és que les grans polítiques no es fan només en un any, no? sinó que es fan en un mandat o fins i tot en dos. No? El que jo crec que sí que podem dir és que la ciutadania pot percebre no només les primeres mesures de xoc que vam fer, no? amb temes d'urgència d'emergència social, bé que és menjador, ajuts al lloguer, plans d'ocupació, sinó que ja també crec que hem canviat l'agenda política. No? I crec que, que clarament el canvi de prioritats la gent l'està notant en molts àmbits diferents, no? En, en, els diferents temes que afecten a les seves vides quotidianes. S'han llançat eh, polítiques estructurals de govern importants, no? s'han pues aprovat els pressupostos, amb un any a més que no ha estat fàcil, perquè ha estat un any molt electoral, s'han aprovat els pressupostos més socials de la història de la ciutat, s'han aprovat també les ordenances fiscals no? més redistributives també de la història de la ciutat, eh, s'ha posat en marxa el pla de barris, un pla de mandat no? que vol precisament fer front a un dels principals reptes, que és la desigualtat, l'Estat, s'està canviant radicalment la política econòmica i en concret de la contractació pública de l'Ajuntament per fer una, just, una ciutat més justa i més equitativa. Bon, bueno, jo crec que s'han posat en marxa no? la gent de política que nosaltres portàvem, doncs tothom pot percebre que s'està posant en marxa, que evidentment queda moltíssim per fer, perquè no es fa tot en un any, però que, que no hem parat de treballar. No?